quieres. Gràcies, senyora presidenta. Bon dia, senyories. Abans de començar el tema que ens ocupa avui, no me resistisc a dir una cosa. Conec molta gent sense estudis. Jo vinc d'una casa, els meus pares no van poder estudiar perquè en aquella època la gent que no tenia recursos no podia permetre's aquest luxe. I li assegure que conec a molta gent sense estudis que té molt més trellat, té molts més valors i té molt més sentit comú que molts que tenen estudis superiors i fins i tot molts que se senten així en els escons blaus. Però veníem a parlar d'una altra cosa. Veníem a parlar del projecte de llei que presenta el Consell, que és, al nostre entendre, un intent de distorsionar els debats entorn de la immigració, una cosa que resulta molt més evident quan aquesta discussió coincideix amb una crisi econòmica que en la nostra comunitat està tenint uns efectes molt més negatius que en altres comunitats de l'estat espanyol. El debat entorn de la immigració que ens intenta traslladar este projecte poc o res té a veure amb mesures efectives per afavorir la integració d'una població que en termes generals té poc rebuig social aparent per part de la població, encara que sí presenta importants problemes latents que un govern responsable no hauria d'obviar. No han tingut en compte, des del Consell, les seues pròpies dades del Pla Valencià d'Immigració. Un 10% de la població manifesta una clara actitud de rebuig cap als immigrants. Només el 24% mostra una actitud favorable i el 66%, 2/3 de la societat, té unes actituds i adopta unes postures poc sòlides. Com creuen les seues senyories que impactarà la mesura d'esta llei, en concret d'eixe cacarejat contracte, en eixe 66%, en eixos 2/3 de la població? Doncs jo els ho diré. Provocarà un augment significatiu d'eixe 10% que rebutja obertament la immigració. Generarà més racisme i més xenofòbia. I poden vostès així vindre a parlar de solidaritat i de felicitat, però l'objectiu de la llei, si no conscient, si inconscient, és generar finalment més racisme i més xenofòbia. Caldo de cultiu per l'extrema dreta, que de moment se sent molt còmoda amb els governs del PP i no reflecteix electoralment. Però fins a quan? Aquesta és la pregunta que ens hauríem de fer tots, també els des de part. Un govern responsable hauria de construir discursos per tal que la ciutadania perceba positivament els efectes econòmics de la immigració, produint-se una integració social més natural i menys conflictiva. Així doncs, què és el que tracta de solucionar aquesta llei? En realitat no tracta de solucionar res, al nostre entendre. Tracta exclusivament de crear un marc cognitiu diferenciat del govern d'Espanya per a desmarcar-se d'unes determinades polítiques, quelcom que vostès esperen que els doni rèdits electorals, però vostès saben que aquesta llei és un brindis al sol, que serà paper mullat i que no té cap repercussió jurídica, que, en fi, una llei hauria de tindre i que suposa simplement i planerament la justificació de l'existència d'una conselleria que està a punt de caure's per aquest costat. I en aquest lloc no entrem des de Compromís perquè és un debat fals. Passi el que passi amb aquesta llei, serà una norma inútil que hauria de retirar-se sense més. És més, com ja vam tindre ocasió de dir en una sessió de control, el contracte, que és l'única novetat de la llei, o el compromís, com s'ha dit ara, diferencia i estigmatitza. Res a veure amb la igualtat de drets i obligacions, res a veure amb la igualtat davant de la llei. El contracte llança un missatge molt clar a la societat, la inferioritat de qui ha de signar aquest contracte, etnocentrisme i superioritat de raça. Entrant en l'articulat del projecte de llei, des de l'article 1 fins al 5 són declaracions d'intencions que algunes molt discutibles i que en tot cas haurien de ser incloses en normes referides a cada un dels aspectes que pretenen tractar, educació, sanitat, serveis socials, etc. Des de l'article 6 al 8, que tracten del compromís d'integració i que vostès van vendre com un contracte, que seria la gran panacea de la integració, s'ha quedat en una proposta de caràcter voluntari sense conseqüències jurídiques. I, per favor, que ningú no tracte de comparar aquest compromís amb els contractes d'integració, efectivament, en l'actualitat en qüestió, d'altres països de la Unió Europea, que s'arrepleguen, per exemple, en legislacions com la belga, perquè allí sí que són autèntics contractes en què l'administració ofereix determinats serveis a canvi d'un compromís laboral per part de l'immigrant i que vincula amb dues parts. Ahí sí n'hi ha una vinculació de les dues parts. Això és un contracte i no el que el govern valencià va a vendre. I en tot cas, com se deia adés, aquests contractes estan sota qüestió ara mateix en la Unió Europea. Un contracte, per definició, el conformen dues parts. Té un caràcter sinalagmàtic i recíproc.
Dos parts arriben a pactes i clàusules que creuen convenients sempre que no contravinguin les lleis. Aquest article del Codi Civil 1255 té més de 120 anys. Però aquest projecte de llei no dona respostes. Garantirà a l'immigrant que signi el contracte que no serà objecte de discriminació en la nostra societat? Es comprometerà a que rebi igualtat de tracte en l'àmbit econòmic, social, cultural? Com es pensa garantir això? Mire vostè, n'hi ha un altre refrany valencià que diu que en diners, cacaus, no calia una llei. El que cal són diners en integració que vostès no posen perquè aquest pla valencià de la immigració té lletra però no té dotació econòmica. És tan infantil pensar que un contracte pot conduir a una societat lliure i justa com pensar que se pot abolir la pobresa per decret, però vostès serien capaços de dir que queda abolida la pobresa a partir del dia d'avui i ja està. Doncs no senyors, és en diners on s'arreglen les coses. Finalment, i després de molts rius de tinta, el contracte s'ha quedat en una manifestació de mutu interès per procurar la plena integració en la societat valenciana. Què significa això? Res. De l'article 9 al 18 introdueixen altres objectius, el desenvolupament del qual no requereixen una llei, com ara els plans d'integració, que tornen a ser una declaració d'intencions de mesures, o els plans sectorials, educació, sanitat, serveis socials, etc., o la declaració de coordinació i cooperació administrativa. Però algú s'ha llegit la llei de règim de les administracions públiques i procediment administratiu comú, perquè això ja està reflectit ahir i no calia repetir-ho en una llei autonòmica. I, efectivament, no tot és negatiu. Donem suport a mesures com les agències de mediació, la convivència social, el fòrum d'integració, l'observatori de la immigració, però és que la majoria d'aquestes coses ja estan aprovades. El que passa és que no se posen en marxa perquè no n'hi ha voluntat política de que aquests òrgans funcionen, perquè aquests òrgans solen estar ahí per a pegar la cabota al conseller de torn i encara així moltes vegades ixen respondons. A partir de l'article 19 parlen d'acollida, dret a la salut i assistència sanitària, el dret a l'educació, la formació, l'ocupació, el dret a la vivenda, drets dels menors i joves, sobre les famílies dels immigrants, sobre retorn i cooperació. Sincerament, crec que per decència amb la tècnica jurídica haurien d'eliminar-se directament perquè són drets que ja estan garantits. Afortunadament, perquè si haurien de garantir-los el govern valencià estaríem aviats. Haurien d'eliminar-se, com dic, perquè no aporten res nou i és una tècnica jurídica denostada per la doctrina. Efectivament, les mesures públiques en quant a l'educació d'integració recolzen fomentar les festes i la realització de cursos monogràfics. En fi, vostès veuran. Les mesures de formació i ocupació mereixen una referència a banda. A més de deixar clar que allò s'ha replegat en aquesta llei ve limitat per la legislació estatal novament, cosa que no poden obviar vostès, reconeixen que els immigrants autoritzats a residir tenen dret a rebre formació professional. Doncs home, no faltava més. Però si és que això ja està garantit, no faltava més. Segurament vostès no ho haurien garantit i per això necessiten posar-ho en les lleis. El inconscient, com sempre, els traïs. No cal que diga això la llei perquè la Constitució espanyola, entre altres, ja ho garanteix. D'altra banda, les mesures d'afavorir l'ocupació dels immigrants són fer estudis, difondre informació, col·laborar amb entitats d'inserció i fomentar que les empreses formen els immigrants que empren. No sé si s'han llegit vostès l'Estatut del Treballador o la legislació laboral o sobre els riscos laborals o sobre formació reglada, però és que això ja està replegat. Res nou davall del sol. I d'entre les mesures d'avantguarda per a la protecció dels menors immigrants proposen activitats d'oci esportives i d'esbargiment i realitzaran campanyes per a evitar l'aparició de grups de joves violents. Toma i castanya. Gran idea. És a dir, sobre els joves immigrants, l'únic que ha de dir el govern valencià és que es preocupa el seu temps lliure i que no organitzen bandes violentes criminals. Jo em pregunto què ha de veure una cosa en l'altra. Però aquesta relació causa-efecte, i ahí està el problema, senyors del Partit Popular, aquesta estigmatització que estableix la llei és tota una declaració d'intencions i de valoració que els joves emigren per a delinquir i passar-s'ho bé, a passar l'estona i a organitzar-se per a delinquir. S'obvia intencionadament que les majors bandes de delinqüències no estan formades per immigrants, sinó per natius, per no parlar de les bandes violentes conformades per ciutadans de la Unió Europea que evidentment no són considerats com a immigrants. Novament, estem ante l'estigmatització i brou de cultiu de la xenofòbia i el racisme equiparant immigració sistemàticament a delinqüència. En resum, el nostre grup dona suport a l'esmena de devolució que presenta el grup socialista, perquè la llei té una tècnica jurídica més que qüestionable, repetint sense més continguts altres lleis estatals o autonòmiques, tècnica denostada, com deia, per la doctrina, com per exemple pel Tribunal Constitucional i per organismes com el Consell Jurídic Consultiu. Perquè les novetats que em planteja la llei són un brindis al sol,
des del punt de vista jurídic i estigmatitzen des del punt de vista del discurs, generant xenofòbia i racisme, en compte de donar una visió positiva del fenomen de la immigració. I perquè finalment només pretén justificar l'existència d'una conselleria i d'un conseller. Amb el degut respecte, senyories, eixe no és un objectiu legítim per a una llei. Moltes gràcies.